Aquesta seria una de les primeres preguntes i volia fer-li alguns pregs en relació al barri del Divendres de Massanassa. En la intersecció entre el carrer Sant Joan i el Parc Camp de Túria n'hi ha dos bigues allí que jo no sé ja si seran memòria històrica o què, però duen un munt d'anys i la veritat és que no valen per a res. Són un element que dificulta el trànsit de persones invidents, a més de constituir, en la meva opinió, un pegot estètic que jo crec que caldria eliminar i evitaríem problemes. També, sense anar-nos del barri del Divendres, fa alguns mesos la meva portaveu, Clara Aquiles, li va fer una petició per a que el parc, no és exactament un parc, la pista polivalent que n'hi ha entre el carrer, si no m'equivoco, és el carrer Ribera o el carrer Serrans, l'últim carrer que fa intersecció en el carrer Fontcabilda, allí n'hi ha una pista de bàsquet en el seu dia que allò s'ha convertit en un solar, els bancs estan trencats, les papeleres estan trencats, li varen fer una proposta per a que se ficaren unes canastes més xicotetes, algun tipus de pista, per a donar-li allò algun ús, que no siga només un descampat on ficar en un moment determinat alguna instal·lació. Algun altre prec també del barri del Divendres, i és que també fa un temps es va exigir, es va demanar que es retiraren els xocs per a les persones majors, que a més estan molts trencats, estan oxidats, dona una imatge fatal, i estan damunt de la zona de xocs infantils i els xiquets van a jugar allí. I jo estic segur que vostè i jo tenim les mateixes queixes de famílies que estan patint perquè els seus xiquets i xiquetes juguen allí d'una manera jo crec que perillosa, perquè són jocs que no són per a xiquets. I a més, si no m'equivoco, van a vindre jocs nous de la Mancomunitat. Jo crec que no costa res de retirar-ho i que estigui allò ahí mesos i mesos trencat. En acabant també volia fer-li un prec sobre la zona d'esparciment caní que n'hi ha en el barri del Divendres, perquè les tanques que n'hi ha, el vallat, a part d'estar trencat, arrugat, enforats per terra, la valla de la via també està trencada, altra volta, té un manteniment, la veritat és que prou deficient. S'acumula molts residus, no se neteja tot el que se tenia que netejar, fa un temps varen tindre una polèmica, no sabíem qui netejava, si Massanassa o Alfafar. Jo li faria un prec per a que es mantinguera millor la zona.